Benvinguts a Spurnik, l'entorn virtual d'aprenentatge en 3 dimensions del projecte Spurna. Us anem a presentar l'activitat del tema del mes que a partir d'ara també trobareu aquí dintre. És l'activitat tradicional que ja coneixeu del projecte Spurna, és una proposta multidisciplinar que ara es converteix en un seguit d'activitats molt més interactives i que podeu seguir tant des d'una banda com des de l'altra. En primer lloc, accedirem a l'entorn, com sempre, identificant-nos amb el nostre nom d'usuari i codi de pas i arribem a la illa principal. Des d'aquí ens adrecem a la plaça, ens enlairem i podem veure una perspectiva de totes les illes que estan habitades per diferents centres educatius de Catalunya. Podem veure al fons la sala d'exposicions, la que ara ens estem aproximant. Veiem l'entrada, prèviament identificada amb aquest rètol. La primera sala que trobem a l'esquerra és destinada a exposicions temporals d'instituts que vulguin mostrar les seves feines que fan a l'institut, i entrem ja a la sala del tema del mes, la del setembre de 2011 sobre el tema del cor, i al primer plafó trobem el doctor Valentí Fuster, el cèlebre i famós cardiòleg. Quan cliquem a sobre del plafó podem accedir o bé a informació sobre el doctor Fuster, clicant sobre la i, o bé un vídeo de YouTube on ens parla de la seva opinió sobre la llei antitabac. Són dos materials educatius que podem treballar tant des de dintre l'aula com des de fora, però que sí que ens ofereixen tot un seguit de possibilitats molt més engrescadores que no pas entrant en una forma tradicional. Al segon plafó tenim el cor. Podem observar que aquesta exposició està elaborada des d'una perspectiva multidisciplinar, però també basada en el que és les intel·ligències múltiples. Hem clicat a sobre de Cupido, que relacionant tota aquesta temàtica amb la mitologia grega. Cliquem a sobre de Salvat Papasseit, és a dir, és un altre aspecte sobre el qual podem treballar el tema del cor, és a dir, la poesia amorosa, la poesia de Salvat Papasseit. Seguidament tenim un altre aspecte històric, que és el primer trasplantament de cor humà que es va portar a terme ja fa uns quants anys a Sud-àfrica. Tenim informació que podem aprofitar per treballar a l'aula, en aquest cas de l'Enciclopèdia Catalana. Sempre intentem variar les fonts d'informació. En aquest cas del fons correspon a un famós documental, Super Size Me, en el qual una persona va estar menjant amb cadenes de menjar ràpid als Estats Units i va estar veient quins canvis sofria el seu cos. Un reportatge molt impactant i molt adient per treballar amb els nostres alumnes. Tenim ara un altre plafó dedicat a la importància de l'esport. En aquest cas entrem a un departament de la Generalitat de Catalunya on trobem informació sobre la conveniència de practicar esport. Finalment, i ja per acabar, tenim un plafó en el qual convidem els nostres alumnes a que descriguin què és per ells l'amor. Aquí poden clicar a sobre, accedir a un document Pirate Pad que podem escriure la nostra aportació amb un color diferent i posant la nostra autoria. Bé, això és tot. Aquesta és una proposta que podria ser una primera activitat. Podem veure un tipus de material i tenim un punt de partida des del qual iniciar un treball molt més profund respectant la flexibilitat del professorat. Hem vist l'agenda del mes, on els alumnes i els professors poden posar totes les activitats que desenvolupen dintre d'aquest entorn, i ara ens adrecem a la illa de l'Institut Cal Gravat. Hem vist a l'esquerra el FAR, que és la sala de professors, i veiem ara les diferents zones de treball inspirades en les zones de treball que té l'Institut Pius Foniker de Manresa, amb el seu professor Jordi Marín, que està portant a terme les activitats. Aquí en aquestes zones podríem posar part del treball que treballem al tema del mes per exposar-les públicament. Aquestes illes hi tenen accés, com sabeu, tots els usuaris d'aquest entorn virtual, i per tant és un
una oportunitat de poder mostrar a tothom la nostra feina. Bé, intentem ara córrer una mica, diem a l'avatar que s'espavili, que corri. Aquí podríem també, a l'interior del centre virtual, podríem exposar treball, com en el cas d'aquestes imatges que ara esteu veient, que corresponen a diferents treballs que han portat a terme els alumnes d'aquest institut de Cal Gravat durant el curs anterior. I aquí tenim ja la sala, l'espai de treball comunitari de l'institut, amb una petita biblioteca que també ens ha facilitat l'IOS Pirsfoniker, Jordi Marín. I ara sortim i bé, doncs, crec que la visita ja acabada. Podem tenir una mica d'idea de com treballar aquest tema del mes d'una nova manera redimensionada. És a dir, tenim l'oportunitat de treballar el tema del mes de manera convencional, però també tenim l'oportunitat de fer-ho ara ja d'una manera molt diferent. Aquí tenim l'auditori, és a dir, podríem preparar, per exemple, que els alumnes fessin les seves presentacions multimèdia i presentar-les en espais com aquest. Aquest espai, tot i que sigui de l'Institut Cal Gravat, es pot aprofitar, es pot utilitzar des dels diferents instituts. Hi ha d'altres auditoris a la llei principal i d'altres espais on poder fer. Bé, finalment ens retirem a la sala de professors, que és el FAR. Molt agraïts pel vostre temps i esperem que us animeu a treballar dintre d'aquest entorn.